No deixa de ser un drama rural, una història que comença d'una manera molt realista, plantejant uns personatges de la Catalunya interior, d'un poble, de qualsevol poble de la Catalunya interior, d'un àmbit rural, que alhora és universal, perquè passa aquí però podria passar a qualsevol lloc del món. Personatges molt concrets que s'aniran obrint i aniran passant per tot un paisatge i aniran passant per tot un viatge que els portarà al final a aquesta mena de redempció. Barreja aquesta cosa més realista, una cosa molt màgica i més... això, més màgica que tots tenim també d'alguna manera dins. L'obra és plena d'amor, l'obra és una obra que és molt dura i feta també en clau molt de comèdia, vull dir que hi ha molt drama i alhora també hi ha molta comèdia. No m'equivoco, o sigui que... molt agafat amb pinces, però podríem parlar d'algun tipus d'estil dels germans Coen o alguna cosa així, no? Per un cantó t'ho passes molt bé, rius molt, són personatges reconeixibles però alhora molt especials i això fa que hi connectis molt d'una manera molt directa.